vull fer referència al moment actual que estem vivint, que és un moment d'una altíssima complexitat política. És un moment en què té més sentit que mai fer memòria i poder explicar des de la rigorositat històrica, però també des de la normalitat i la pluralitat democràtica, que fa 125 anys el catalanisme polític hi era, que avui el catalanisme polític hi és i que en el futur el catalanisme polític hi continuarà sent. I aquest és un moviment que, amb totes les seves particularitats i amb doncs, totes les seves doncs, apreciacions, comporta, un, sense cap mena de dubte, un llegat institucional també d'aquelles institucions que van participar en aquell moment en fer costat en la redacció, en la proposta política entorn al país, però també un llegat de molts dels nostres avantpassats, un llegat de persones referents a les nostres ciutats, als nostres pobles. També, doncs, per la Diputació és fer de nou un recordatori a la figura d'Enric Prat de la Riba, un llegat institucional que ens deixa Prat de la Riba en la seva condició també com a president de la Mancomunitat de Catalunya i de la Diputació de Barcelona. I més enllà d'aquest llegat institucional, perquè per saber on volem anar és molt important saber d'on venim, també un llegat entorn a uns valors de país, uns valors de modernitat, uns valors de progrés, uns valors de societat oberta i acollidora, uns valors de tradició i de respecte per la llengua i la cultura pròpies. Per tant, uns valors importants que en un moment doncs, inicial i de joventut del mateix Prat de la Riba doncs, s'intueixen i doncs, es posen en ordre en el document de bases, però sobretot després es desenvolupen precisament en l'acció de govern, en una acció desenvolupada ja des de les institucions, en el moment en què es té l'oportunitat que els representants d'aquest catalanisme polític estiguin al capdavant de les institucions. Així doncs, pensem que és un moment adient per tornar a tenir al centre neuràlgic de Barcelona una exposició com la que avui tenim, aquesta exposició que ens ve de la mà de Manresa, que ens ve de la mà també de la Comissió Ciutadana i Cívica, que ens ve de la mà dels comissaris. Aquesta exposició, en definitiva, que explica una tradició política de molts i molts anys. Una tradició política que ha buscat sempre la base democràtica, la base pacífica, la base de l'entesa i la base del diàleg, i que decididament va aconseguir teixir al seu voltant una doncs, activitat associativa, civil, una activitat en relació a la convivència de tot un país. Manresa és una ciutat dinàmica, alcalde, és una ciutat dinàmica, una ciutat amb potencialitat, una ciutat epicentre del país, i des de la Diputació i des de la nostra acció avui, al segle XXI, volem també comprometre'ns amb el suport a tots els municipis, a totes les ciutats que dinamitzen aquest gran país, perquè sense aquestes ciutats no tindríem l'equilibri territorial que mereix un país amb grans potencialitats com el nostre. Els pobles i les ciutats són fonaments bàsics d'un país que vol ser modèlic, d'un país que es vol estructurar, d'un país
que vol arribar lluny. Per això, avui, com a institució, la Diputació de Barcelona, de nou, fa una aposta de suport per aquest país, per Catalunya, perquè sigui un país on la llibertat d'expressió no ens sigui negada, perquè sigui un país on es respectin els drets civils i els drets polítics dels ciutadans, perquè sigui un país lliure, perquè sigui un país que ve de lluny, que sigui un país de convivència, que sigui un país d'acollida i un país de pau, com hem sigut sempre. Benvinguts i benvingudes, doncs, a aquesta exposició. Moltes gràcies. Dir-vos que el programa commemoratiu tenia dos objectius. D'una banda, volíem aprofitar el 125 aniversari per posar de relleu la transcendència de les bases, però també per donar a conèixer la ciutat i el país en el context del 1892. La ciutat, se'ns ha dit, era la quarta ciutat del país i el context de país en aquell moment. I alhora també volíem fomentar un sentiment d'orgull entre els manresans i les manresanes, i per això volíem divulgar internament moltíssim el que suposa aquesta participació de la nostra ciutat en la història del catalanisme polític. I aquests dos objectius jo crec que els han aconseguit. Bàsicament s'ha d'agrair a la feina dels membres de la Comissió Cívica, els seus comissaris i tota la gent que ha treballat, les entitats que han col·laborat, el propi personal de l'Ajuntament de Manresa i els representants aquí que avui ens acompanyen, que han treballat de valent per poder aconseguir avui aquesta inauguració d'aquesta exposició aquí, prèviament a l'edifici del casino, a la nostra ciutat, però amb tota la sèrie d'actes que s'han aplegat al voltant d'aquesta commemoració. El 6 i 27 de març de l'any passat, del 2017, va fer 125 anys de la celebració de l'Assemblea de la Unió Catalanista a Manresa, on es van proclamar les bases, les conegudes com a bases de Manresa. Arrel d'aquesta efemèride, l'Ajuntament de Manresa, la Generalitat de Catalunya i amb el suport de la Diputació de Barcelona es va decidir fer una commemoració de caràcter nacional, no només local, i és el que hem estat fent durant aquest any amb una comissió cívica que ens hem encarregat de desenvolupar un programa d'actes que ja hem acabat a nivell local, a nivell de Manresa, amb més d'una cinquantena d'actes de tot tipus. Hem fet actes institucionals, acadèmics, divulgatius, populars, hem tret en alguns casos centenars de gent al carrer, hem anat a fer caminades populars, hem fet conèixer els carrers de Manresa que porten noms amb gent relacionada amb les bases, hem fet concerts, hem fet 7 o 8 exposicions a part d'aquestes. Per tant, hem intentat durant tot un any divulgar els fets de les bases, el que van representar per la ciutat i pel país a nivell local. I ara, acabant i un cop havent exposat aquesta exposició a Manresa, doncs el que hem fet, si m'ho permeteu, és el desembarcament a la capital. I acollits per la Diputació de Barcelona, que és qui ha finançat i ha produït l'exposició, doncs l'exposem i la portem aquí a la vostra seu social. No és l'únic acte que farem a Barcelona. Els propers dies, el dia 19, fem un acte a l'IEC, a l'Institut d'Estudis Catalans, i el dia 26 a l'Ateneu Barcelonès. Aquests seran els actes que farem a Barcelona aquests dies. I vull fer notar algunes característiques. No solament les dimensions, que són notables, 4 metres i 2,75, és per construir tot el relat de la bandera. Ella pensa que s'ha d'inaugurar en un lloc emblemàtic i ho fa a Poblet. Els 243 delegats que es van reunir a Manresa eren tot homes. Es van trobar un cap de setmana per fer una feina molt important i la van aconseguir fer. Es van posar d'acord, això és una altra de les lliçons de la nostra història, per